La setmana passada, des de Canal Reus, els vam avançar que la Generalitat vol tancar una línia D3, l'abans anomenada P3, de l'escola La Bitxeta de Reus. Una situació que des d'un primer moment ha generat el rebuig de la comunitat educativa del centre. Doncs bé, aquest dimecres l'alcaldessa Sandra Guaita, la regidora d'Educació Pilar López i algunes tècniques de la regidoria s'han reunit amb representants del centre i les famílies per explicar el posicionament de l'Ajuntament, que no és cap altre que està en contra d'aquest tancament. La batllessa ha remarcat que aquesta oposició es basa en tres criteris objectius. Demanarem la reducció de ràtios de 20 a 19. Pensem que reduint la ràtio d'un infant en cada centre educatiu permetríem el manteniment de la línia de la Bitxeta i el no tancament, sobretot tenint en compte que l'any passat ja vam sortir amb 19 a la nostra ciutat, llavors no entenem per què aquest any sortim amb 20. Hi ha nens amb necessitats educatives especials que s'han d'assumir pels centres educatius i tant aquests nens com els propis professionals dels centres necessiten treballar en unes condicions òptimes i també perquè tenim l'arribada de nens i nenes a la nostra ciutat és constant i per tant tenim ja grups de no tant d'infantil però sí de primària molt saturats amb grups que estan a 25, 26, 27 i 28 i per tant topats i per tant hem de fer una visió no tan sols visió a curt plaç del dia d'avui sinó hem de fer aquesta visió a llarg plaç. L'any passat l'escola La Bitxeta ja es va trobar en aquesta situació i finalment la Generalitat va descartar la clausura d'una línia D3 del centre. Des del consistori confien que aquest fet es torni a repetir. Optimistes, nosaltres som optimistes fins a l'últim moment. Pensem que la col·laboració entre les diferents administracions és el que ha de fer treballar, no? Al final hem de treballar nosaltres per la ciutat i aquesta és la nostra voluntat, i treballar no des de l'enfrontament, que és el que us deia abans, no? Sinó que tenim unes dades objectives que avalen que no és necessari ni òptim el tancament d'aquesta línia i, per tant, amb aquestes dades objectives són amb els que treballarem tant amb la delegació territorial com amb la conselleria, si cal. A més, des de la regidoria d'Educació estan treballant en un possible canvi de la zonificació escolar de cara al curs vinent. D'altra banda, l'alcaldessa també s'ha pronunciat respecte al possible tancament de línies D3 d'altres centres de la ciutat de Reus, assegurant que l'Ajuntament només ha rebut una notificació sobre l'escola La Bitxeta per part de la Generalitat.